Hola, sóc la Marta i la meva feina en Pans és acompanyar les persones que estan treballant. I m'agrada molt viatjar. Hola, em dic Jessica i treballo als serveis de la indústria d'en Pans. Hola, em dic Ruth Navarro i estic al servei de la indústria d'en Pans i m'agrada viatjar. Hola, jo sóc la Fina, treballo en Pans, en el servei de neteja i bugaderia i estic molt contenta de formar part d'aquest gran equip que us venim a visitar. Marxem cap a Madrid!